Els funerals d'Hugo Chávez divendres i ens havíem quedat amb la incògnita de saber qui penses tu, Antoni Trebaria, que enviarà als Estats Units. Sense l'estirabot d'ahir la nit de Maduro respecte a l'enverinament i després la decisió presa, cuidado, que és un front diplomàtic obert en aquests moments d'expulsar a 2 agregats militars de l'ambaixada nord-americana a Venezuela, és una incògnita. En unes condicions normals, el secretari d'Estat hi hagués anat, John Kerry, hagués estat quasi segur que hi hagués anat. Ara... Hi ha aquest però. Hi ha aquest però. Bé, doncs veurem, sortirem de dubtes en les pròximes hores si fan algun anunci, sinó directament divendres segur exactament que és quan es faran els funerals, com dèiem, a Caracas. A l'Escola Militar. Exacte, a l'Acadèmia Militar de Caracas. Per exemple, qui s'ha pronunciat fa només una estona és el col·lectiu d'immigrants veneçolans als Estats Units que confien, diuen que la mort d'Hugo Chávez es tradueixi en un canvi polític. Jo no sé si pensa el mateix el senyor Eduardo Martínez, que és el membre d'Alianza por la Libertad, associació venezolana, i a més és expresident de l'Associació de Venezolans a Catalunya. Bon dia. Hola, buenos días. Gràcies per acompanyar-nos. Vostè fa 17 anys que és a Catalunya? Aproximadamente, a temporadas, digamos, entre Cataluña y Venezuela. Per vostè, què significa la mort d'Hugo Chávez? Pues significa, yo diría, el fin de una etapa y el comienzo de algo que puede ser muy bueno para el país, muy bueno para Venezuela, que puede traer cosas muy positivas, o justo al contrario. Creo que es un punto de inflexión importante, creo que es un momento histórico que los factores, no solo políticos, porque Venezuela está muy metida, muy concentrada, creo yo, en lo que es el aspecto político, pero a todos los niveles de la sociedad venezolana creo que esto debería ser una etapa, el comienzo de una nueva etapa y de un nuevo tratamiento de muchas cosas. Vostè és antichavista. No me definiría de esa manera. Com es definiria? Pro derechos humanos y pro democrático. I respecte del chavisme, on se situa? Con respecto al chavismo, no comparto su planteamiento. Per tant, està contra el chavisme. Bueno, si quiere plantearlo así, no soy antichavista, no me considero de esa manera. No soy anti nada, soy pro estas ideas que planteo. I vostè deia, pot ser un punt d'inflexió en positiu o en negatiu. Si és en negatiu, què vol dir? Que Maduro seguirà la línia, segons vostè, d'Hugo Chávez? Per vostè seria negatiu això? En negativo creo que sería que se continuara con esta política o con este planteamiento de división y de enfrentamiento dentro de la sociedad venezolana, porque creo que a estas alturas está muy claro que hay dos sectores bastante grandes, tanto partidarios del planteamiento chavista como persones que no estan d'acord amb això. Clar, però aleshores, a partir del que em diu vostè ara, hi ha una cosa que no em quadra. Si vostè em diu, jo no sóc antichavista perquè no sóc anti-res, però tampoc estic amb el chavisme, vol dir que hi ha un espai entre els emigrants venezolans, entremig d'aquestes dues posicions, anti i pro. Això també existeix a Venezuela? A Venezuela hi ha gent que no està amb ell ni contra ell? Sí, hay un grupo también que no comparte ninguno de los dos planteamientos extremos, a mi manera de ver, es una opinión muy personal, tanto del chavismo como del antichavismo, que en este caso sí que existe, y donde yo, repito, con el cual no me identifico. El que passa que aquesta gent no tenen cap opció política per votar, perquè fa uns dies, per exemple, jo estava amb unes venezolanes parlant d'aquest tema i em deien, clar, és que es produeix la circumstància de que nosaltres aquí votaríem esquerres, som d'esquerres, però allà no ens agrada Chávez, però no tenim més opció que votar a la coalició de dretes. Bueno, eso de coalición de derechas, el programa de gobierno que llevó Capriles en las elecciones presidenciales últimas era un planteamiento, yo diría que con mucha inclinación hacia políticas de izquierda. Con lo cual eso de... Bueno, ellas consideraban que para sus criterios Capriles era de derechas. Yo no digo que Capriles sea de derechas porque efectivamente... Sí, pero bueno, yéndonos, digamos, a lo concreto y a lo tangible, es que su programa de gobierno tenía un enfoque de izquierdas también. Personalment, Capriles és una persona progressista, una persona del centre-esquerra. Ara, clar, el que decíamos antes, Eduardo, és que tenim un escenari en el qual la polarització a Venezuela és inevitable. O estàs amb mi o estàs en contra mi. Això funciona a Venezuela majoritàriament. Quin és el cost d'estar contra Chávez? El cost, home, el cost... Per les persones que viuen a Venezuela. Clar, amb un poder tan present, tan omnipresent a la societat com el chavisme, significa tenir riscos importants en el dia a dia democràtic. Això passa. No tant amb la censura dels mitjans de comunicació, que és, al meu punt de vista, en el tema econòmic també, els empresaris es queixen molt del tema. L'intervencionisme. Hi ha un intervencionisme molt gran per part de l'Estat que es veu, es nota
a tota la societat. Es nota, hi ha molta presència. Senyor Martínez, no sé si en les últimes hores vostè ha parlat amb familiars, amics que pugui tenir a Venezuela. ¿Qué le han explicado? Sí, bueno, están a la expectativa, están muy preocupados por lo que pueda ocurrir, pero yo quería incidir un poco en este tema que se acaba de tocar, y es que en Venezuela hay un problema de vulneración de derechos humanos que no se ha tocado, y prácticamente ha pasado por debajo de la mesa, opacado por otra serie de cosas. En Venezuela se utilizó en un momento dado la llamada lista Tascón, con la cual pues se excluía a una buena parte de los venezolanos de una serie, pues se les trataba como ciudadanos de segunda prácticamente. Entonces, esto yo creo que es un problema que está o que no está sobre la mesa. Qui eren aquests ciutadans? Quin perfil tenien? El perfil d'aquests ciutadans que estaven en aquesta llista? Fueron las personas que solicitaron el referéndum revocatorio en su momento contra Chávez, con lo cual pues figuraban todos sus datos personales y fueron incluidos en una base de datos que luego se utilizó por parte del gobierno para pues filtrar, digamos, solicitudes. Però estem parlant d'empresaris? De todo, cualquier tipo de persona. Estem parlant de professors Sí, jo, per exemple, jo he entrevistat enginyers de PDVSA, abans dèiem la petrolera estatal, que m'explicaven això de que van entrar a la llista, van firmar a favor del referèndum revocatori, si no recordo malament, el 2004, i efectivament van entrar a formar part d'aquesta llista Tascón i a partir d'aquí els van fer fora de PDVSA, es van quedar sense feina. Vostè reconeix els beneficis que ha tingut aquests 14 anys de govern de Chávez per milers i milers de persones a Venezuela, que han vist com sortien de la pobresa directament? Indudablemente que en 14 años y con el chorro, porque ha sido un chorro de miles de millones de dólares que ha entrado a Venezuela por concepto de petróleo, con los precios récord que han existido, en 14 años pues algo positivo tiene que haber, indudablemente. Ahora el balance, que es yo creo que a donde debemos ir, el balance es negativo en términos de desarrollo democrático, en términos de respeto a los derechos humanos. Vuelvo e incido en este tema. Yo creo que allí es donde se debería poner el acento, en el balance de la gestión o de la trayectoria de estos 14 años de gobierno de Hugo Chávez. Segons vostè, perquè abans en parlàvem en aquesta taula, el sentiment nord-americà també impulsa a tots aquests seguidors de Chávez? Perquè sentíem també a Maduro, no sé vostè què en pensa de les declaracions que feia ahir abans de l'anunci de la seva mort. Bueno, ese es un discurso muy manido por parte del chavismo, ¿no? De que los Estados Unidos son el enemigo y son pues prácticamente los culpables de todos los males que aquejan a Venezuela, lo cual si nos vamos a los hechos y nos vamos a lo que está ocurriendo realmente, pues no es así, porque los Estados Unidos es el tercer, o mejor dicho, al revés, Venezuela es el tercer suplidor de petróleo, por ejemplo, de los Estados Unidos. PDVSA mantiene dentro de los Estados Unidos, que es una empresa pública manejada por el chavismo, mantiene una red de gasolineras y de refinerías dentro de los Estados Unidos, con lo cual, si nos vamos a los hechos, vuelvo y repito, ese discurso no concuerda, no tiene coherencia. 1 milió de barrils de petroli diaris, és el que ven als Estats Units. Em sembla que és quasi el 40% del petroli que utilitza Estats Units el compra a Venezuela. Per tant, les relacions són... I com deia ell, el que s'ha encarit el petroli, clar, només faltaria que no hagués servit... Quan va arribar Chávez, estava el petroli i el barril a $7. Ara està a més de 110. Exacto. Però que altres governs en moments semblants... Sí, però l'augment que hi ha hagut en el petroli històricament, no recordo, no en soc expert en petroli, però podria afirmar que mai ha sigut aquest augment. O sigui que cap govern havia tingut aquest xorro que diu el company venezolà. Vull dir que, clar, a veure, així i tot, molt bé que ho repartís amb gent, però, home, si no hagués hagut això, i no era abans aquest tema, el petroli ha pujat i, per tant, no és només un problema del Chávez, sinó tots els països del Golf, etc., que no són democràcies, que no respecten els drets humans ni els drets de la dona, estan allà tot pel petroli. Perquè si no ja m'explicareu que són els Emirats Àrabs, que són l'Aràbia Saudita, tots sinó dictadures amb noms diferents o en situacions diferents. I clar, el petroli ha afavorit que molts països que no eren res doncs tenen això. I depenem massa tots plegats del petroli. Precisament ho compares amb uns països on precisament no hi ha cap intervenció en el que seria la redistribució ni que sigui discutible en el cost que es paga. Sí, que hi són també els Emirats Àrabs. En la pròpia població, sí. Sí, els 4 que viuen. Els 4, exacte. Ja mantenen amb esclavitud altres... Exacte, són 4 i treballen els de fora. Però en el cas d'aquí hi havia un sector, i perdona, no soc coneixedora de la realitat venezolana, que abans s'ha estat plantejant, un sector que estava, i com molt bé s'ha dit també, vull dir que hi havia un racisme implícit i hi havia unes capes socials que no tenien en absolut cap... no eren receptores de cap tipus d'atenció per part del govern, que estaven allà enquistades sense cap reconeixement explícit de dret. I per tant aquí hi ha hagut tot un treball no solament d'inversió amb xorro, sinó de planificació i d'utilització dels sabers i del coneixement en l'àmbit sanitari, en l'àmbit de la formació, etc. I això em sembla que és indiscutible i que forma part també
dels drets humans, que a vegades els obviem com a drets humans, el dret a la salut i a la vida digna. Eduardo Martínez, moltes